Gairebé 5 dies després d'iniciar-se el procés, la piscina olímpica ja compta amb l'aigua necessària per a la competició. Aquest és just el moment en què els operaris han aturat l'aixeta, que ha omplert d'aigua els 50 metres de llargada i 3 metres de profunditat del primer centre aquàtic de mida olímpica existent a Tarragona. Es calcula que aproximadament hi ha uns 2,5 milions de litres d'aigua. Ara s'iniciaran les proves habituals per evitar qualsevol tipus de fuita. Queden 51 dies per l'inici dels Jocs Mediterranis i s'espera que a finals d'aquesta setmana o a inicis de la vinent arrenqui la construcció de l'única grada fixa de l'equipament, que se situa a tocar de l'avinguda de l'anella mediterrània.